Eso se llama movilidad exterior. Eixos joves deixen la seva família, els seus amics, la seva vida, perquè no els queda millor opció. Millor dit, perquè en la seva política econòmica, la del Partit Popular, no es deixen altra opció. Perquè mereixem quedar-nos. Perquè mereixem tornar. Vota Coalició Compromís. Vota Primavera Europea. Jovesenfutur.com